Nosotros ya hem denunciat esta setmana passada en la Junta corresponent quina és la situació que hi ha i considerem que hi ha, vaig a dir-ho d'una forma més alarme, irregularitats, cada un que entenga el que crega, coses que no són normals i pensem que no s'han explicat encara suficientment els motius pels quals aquestes anormalitats o irregularitats s'han produït. I el que és pitjor, així continuem exactament igual com si no passara res. Creiem que necessitem explicacions concretes, molt concretes, de per què ha passat certes coses, no per a corregir-les, que evidentment s'han de corregir, sinó el motiu pel qual en el 2013 s'han donat determinades situacions, l'explicació ja està tardant massa. Anem a votar que no també perquè en aquest pressupost que n'hi ha uns beneficis de 77.000 euros, en el pressupost de l'Ajuntament hi ha una previsió de cobrar dividends o beneficis de Procarsa de 77.000 euros. Quan tots sabem que els beneficis, jo crec que no hi ha ningú que tinga dubtes en aquest moment, que els beneficis que presenta Procarsa, almenys en la quantitat que figuren en els comptes aprovats, no són beneficis reals. Tenim també un cost previst consignat en la part de subministraments, en el servei del centre ocupacional El Clot, que estan pressupostats com si no haguera passat res. Estan pressupostats per damunt de l'acord que hi ha per a prestar-ne comanda. Tenim, per altra banda, en aquest pressupost de Procarsa i en aquests contractes de prestació de serveis que no estan prestant-se actualment en l'Ajuntament de Carcaixent. El servei d'informadors nocturns no existeix en Carcaixent. Hi ha serveis municipals que estan prestant-se a través de Procarsa que no tenen ni la corresponent en comanda, ni costen en el pressupost municipal, ni costen en el pressupost de Procarsa. Hi ha serveis que en aquests moments està prestant Procarsa que, segons les consultes fetes, determinats serveis, com per exemple de notificacions, en aquest moment pot ser un servei que no s'ajusta a la legalitat. Després, tenim també serveis que l'Ajuntament paga i que en absolut veiem justificats com són el servei de mecànic. No entenem per què un mecànic que està, en teoria, segons van dir vostès en la comissió informativa, reparant vehicles de Procarsa, l'hem de pagar nosaltres des de l'Ajuntament. Tampoc entenem per què tenim que tindre una encomanda de manobres d'obrers. Perquè després d'una setmana llarga de dale que te pego de Procarsa no hem vist cap tipus de resposta, entenem que si estiguérem equivocats haurem eixit en tromba i ens haurem tallat les orelles en el sentit literal. El seu silenci ens fa pensar que tenim moltíssima raó i que vostès estan esperant que passi el temporal.